L'Equador es recupera del terratrèmol que va patir el passat 16 d'abril. Prop de 700 persones van perdre la vida. El sisme va destruir més de 100.000 edificis i va deixar a la població sense llum i aigua. La Diputació de València ha enviat des del port de Sagunt en rumb al País Andí una planta potabilitzadora per ajudar les víctimes. L'equip arribarà a l'Equador en els pròxims dies i podrà abastir una població d'entre 90 i 150.000 persones diàriament. La planta pot produir 1,2 milions de litres d'aigua al dia, aproximadament mitja piscina olímpica.